Tenir un sol així a la vostra casa, al costat del balcó o de la porta. Un sol infantil, esborrifat i bufador, estructurat com alguns símbols del joc de cartes, els oros, amb una frontalitat absoluta, amb un poder de suggestió que només tenen les obres d'artesania més autèntiques. Resplendeix dia i nit. Ha vist entrar a l'església totes les generacions d'espoguits per casar-se. Els ha acomiadats quan sortien estirats, seriosos, incorregiblement solemnes, cap al cementiri. Sí, senyor. Ensenyi. Mireu, és aquest sol, perdoneu, tenia una altra imatge. Mira si el podeu passar. Deixa, la gent igual, però els hem d'estudiar separats. Raconet de paradís. Els angelets fan el niu a la llar de l'angeleta, on l'alegria somriu i és sempre endreçada i neta. De la mateixa manera que per les valls del Pirineu trobem seguides d'esglésies que es veu que són fetes o esculpits llurs detalls per una mateixa mà, indicativa que per allí va o van passar-hi una o més